Jeix, ¿qué pasa? Com va això? Torna a la isla de les tentaciones. Després de 7 o 8 mesos ha tornat la isla de les tentaciones. Abans de començar m'agradaria donar una dada curiosa, i és que jo vaig començar explicant coses sobre la illa de les tentacions. I quan he penjat històries mirant este programa ha hagut molta gent que s'ha sorprès, no? En aquells temps tenia aproximadament uns 3.000, 4.000 seguidors, però és que ara resulta que tinc lo doble d'estos seguidors. Per tant, hi ha gent que m'ha conegut, però a partir d'altres vídeos, no d'estos. Diverti Vídeos! Si voleu mirar o repassar algun vídeo sobre la primera temporada, ho podeu mirar al meu canal d'Instagram TV o de YouTube. Si no, us faig un resumet ràpid sobre com funciona el programa. Molt fàcil, unes parelles heterosexuals fan cap a una illa. Allí separen els xics de les xiques, i els xics hauran de conviure durant uns dies en unes xiques, que estan boníssimes, i les xiques hauran de conviure en altres paios, que també estan boníssims. Però per a què serveixen este tipus de programes? Al principi els concursants el que acostumen a dir és que venen allí para reforzar su relación, Tot això ho diuen para blanquejar que venen a fer-se famosos i a viure dels bolos. I ja veureu que estos personatges acostumen a ser tots més o menys iguals. Elles en uns llavis que pareixen globus d'aigua però inflats en aire, i ells porten tots el mateix pentinat. Excepte este, que és calvo. ¡Calvo! I tots se dediquen a lo mateix. Camareros, influencers, disjockeys... No pareixerà cap paleta, no pareixerà cap fuster, cap lampista. I tampoc cap parella homosexual, que és algo que encara no entenc. Veureu que cada programa que passa hi haurà una degradació del món hetero que cada dia me fa sentir més avergonyit. Però bueno, deixem-nos de discursets i comencem a comentar! Comencem per Ángel i Imma. Ell no té personalitat així que fora, però parlem d'Imma. Imma és una dona gran encarnada en una influencer de pacotilla. Y también para callar bocas, que la gente no hable tanto. Spoiler, no ets tan important. Tom i Melissa. I això de ficar-se Melissa en Y per aparèixer més modern, què vols que et digui? Lo bo d'esta noia és que hi ha moments que no se sap si està en un reality show o està actuant a una sèrie com Física i Química, per exemple. Y te digo una cosa, como vea mínimo tuyo, mínimo, se acabó. Però ojo que Tom és un xavalet que se fica sempre la careta de víctima. No para de plorar per ella i tot lo que ella li retrau se ho emporta al seu terreno. Mireu la situació següent, que m'encanta. Y además me dice que no me expreso, pero ella sabe que no es mi primer idioma, que me cuesta. Oh, pobre Tom, que mono. Quin accent més conqueridor. Pues no us encarinyéssiu que ja le foto los cuernos. Sí, este tío, que no sé si és o francès o marroquí, però és que no me'n fio ni un pèl igualment. Perquè te la pega per detrás i te la pegarà, Melissa, te la pegarà. En resum, que esta parella està aquí per arreglar-se perquè ella com a que desconfia una mica d'ell perquè... I passem a la següent parella. Per una banda tenim a Maika, llavis de plàstic, com la majoria, i a Pablo, que no té res al cap. I crec que tothom coincidim en que ella és massa guapa pel calvo que és ell. Ella és influencer i ell, com ja bé he dit, és calvo i DJ, per anar variant. I poca cosa a dir, ell se veu que és pistolero a matar. I que al principi de la relació se veu que ella com a que volia anar en sèrio i ell se feia el logo i anava en altres països, no? I llavors ella com a que té una mica així de complexe, ara. I la veritat és que aquesta parella me té una mica desconcertat. Bueno, ja ho sentirem dir. També tenim a Christian i Melody. No poden haver noms més poligoneros que estos dos. I a diferència de les altres parelles, estos ja porten lo puterillo de casa. Sabeu que sortien en una colla d'amics i la millor amiga d'ella sortia en lo millor amic d'ell, o algo així. I es veu que sortien de colla, no? Com se va acabar l'assumpte, pues ja us ho deveu imaginar. Òbviament, se van intercanviar les parelles. Tot i això, ell segur que se'n va anar a treballar a Alemanya i va invitar a la seva ex que va anar, i claro, la Dara, Melody, no ho sabia. Cristian y yo somos famosos en Elche por haber traicionado a nuestras parejas. No, perdona, a Elche no us coneixien hasta que ara heu sortit al programa. Però bueno, passem a l'última parella, que és la més sorprenent de totes. Marta i Lester. La millor parella. Los Estefanía y Christopher de la segunda temporada. Los Xavi y Iniesta del chonisme. Yo quiero participar en la Isla de las Tentaciones para ver un poco todo. Quiero verlo todo. Que no se me escape ninguna imagen. Fixeu-vos en el capet allargat d'ell, que pareix que estigui seqüestrat per ella. I sí, no és que només faci la pinta, sinó que és curtet. Se veu que estan sortint, ella li va dir que anava en una entrevista de treball i ell va ficar a la tele i se la va trobar a Gran Hermano. I tal com estava el panorama, pues, se van donar un temps. Ella ho diu públicament, explícitament, que va estar en altres, no? Ho diu orgullosa també. Què dic jo? Això ara, en aquestes altures, si se suposa que heu arreglat la relació, dir-ho davant de tota Espanya, este tipus d'afirmacions, no és que ajude molt, trobo. Vete con la otra, por favor. Si las conociera... Vete con la otra, por favor. No es tentación Que para me mí. trataron mal. Marta, nominada a l'Oscar com a millor actriu i com a actriu que és, sap plorar sense llàgrimes, la podem observar com s'està preparant el terreno per a poder-se cepillar en un altre. I això per què? Com ho he notat? Perquè sóc més viu que els taus.
A veure, expliqueu-me a mi quin és el motiu de l'enfado. No cap. No cap. Té motius per a ratllar-se? Sí, però l'espectacle este que està muntant, I ell, lo tonto, que pareix que no s'entera de la pel·lícula, oiteu-me, quina cara de bèmbio fa. I a part és que té el cap així una mica llarguet, no? Com a de fideu. Total, que ella ara està del plan. A veure si me victimitzo una mica i així justifico la meva futura infidelitat. A veure si cola. Gran tàctica, jugada mestra, cap d'espagueti. Se t'espera una, company. Com ho trobeu, genteta? Trobeu que m'equivoco o trobeu que vaig ben encaminat? Necessito saber els comentaris què trobeu vosaltres per agafar noves idees, per a fixar-me en els futurs programes, a veure què és el que em quadra, a veure cap a on va, i a veure també com actuen els pretendents, no? Estos solters que van a intentar robar la parella, que per cert podem trobar un exfutbolista que ara fa poc va estar inclús estar tancat a la presó, Ronaldinho Gaucho! És broma, no és Ronaldinho, però és que si semblen un munt i ho he sentit dir molt pel Twitter i per l'Instagram i ho havia de ficar. Perdoneu-me! No res, família, no us oblidéssiu de donar-li m'agrada, compartir, i jo me'n vaig d'aquí 2 setmanetes o així, faré un altre videet a veure com està el panorama. Per tant, adeu-siau! Berti, Diverti Vídeos.